El rossellonès és el dialecte del català que es parla a quatre comarques de la Catalunya Nord: el Rosselló, el Conflent, el Vallespí i el capcí. La gramàtica del català rossellonès és un llibre de publicacions de la baddia de Montserrat obra de Gemma Gómez Duran, que presenta una descripció de tots els trets fonètics, fonològics, morfològics i sintàctics específics d'aquest dialecte. Moltes de les dades incloses al llibre no s'havien descrit mai abans i són, per tant, un testimoni imprescindible per conèixer el dialecte ara que es troba en l'estadi final. El llibre també inclou una introducció amb una presentació de la situació sociolingüística que ajuda a entendre com s'ha arribat a aquest punt. Les dades presentades provenen de tres fons, literatura especialitzada, literatura popular i enquestes amb parlants, les quals es van realitzar entre el juny de 2008 i l'octubre de 2010. La literatura especialitzada no cobria pas tots els àmbits de la llengua, especialment pel que fa a la sintaxi, de manera que la descripció de moltes de les dades que trobareu és inèdita. Aquesta obra, doncs, pot esdevenir una bona eina per als rossellonesos per conèixer millor la seva pròpia llengua, per valorar-la més i, si és possible, per recuperar-la. Finalment, es presenta una innovació en la normativa, ja que es proposen formes basades en solucions pròpies, com ara la negació, en pas postverbal o l'ús de determinat vocabulari específic, com ara fora només. Gramàtica del català rossellonès, de la filòloga i professora de català a la Universitat de Manchester, Gemma Gómez Duran, està inclòs dins la col·lecció Textos i Estudis de Cultura Catalana de Publicacions de la Batia de Montserrat.